Terrassa en Comú s'ofereix a donar suport al govern municipal del PSC des de fora si els socialistes trenquen abans amb Convergència. La dissolució d'aquest pacte, qualificat per TEC d'antinatura, és la condició imprescindible, diuen, per passar de les converses privades a les negociacions formals. Bona nit. El ple de l'Ajuntament ha desestimat el recurs de mina en contra de la liquidació del contracte del servei d'aigua i de la pròrroga forçosa de sis mesos. També s'han aprovat els béns de la companyia d'aigua que han de revertir al consistori un cop finalitzi el contracte. Proves ràpides de detecció del VIH gratuïtes en el Dia Mundial de la Sida. Les persones interessades han pogut adreçar-se al Cap Nord, a l'Associació Alba i al campus de la UPC. A la ciutat hi han diagnosticats 250 casos. Terrassa en Comú donaria suport al PSC si abans els socialistes trenquen amb convergència. La dissolució d'aquest pacte és la condició imprescindible per passar de converses privades a negociacions formals. Si l'acord es produeix, la formació el validarà de forma interna. Oferta pública de TEC per donar suport al govern municipal des de fora si el PSC trenca amb convergència. La dissolució d'aquest pacte, qualificat per Terrassa en Comú d'Antinatura, és la condició imprescindible, diuen, per passar de converses privades a negociacions formals. Nosaltres estem disposats a no tancar cap porta i a fer el que calgui perquè aquests canvis es comencin a produir en aquesta ciutat. I aquest que calgui comença, evidentment, per un compromís ferm del PSC de trencar amb Convergència, no pot ser d'una altra manera. Per tant, aquesta, evidentment, i ens agrada reiterar-ho perquè quedi meridianament clar, és una condició imprescindible inicial. És una oferta que no té data de caducitat. Els comuns esperen resposta del PSC, que el partit solucioni les discrepàncies internes que té, segons TEC, i que expliquin per què canvien si és que ho acaben fent convergència per Terrassa en Comú. Matilla diu que encara no han parlat de càrrecs ni de repartiment de regidories i que la decisió final, si acaba havent-hi acord, s'haurà de validar dins de la formació seguint els mecanismes habituals. La posició de Ballar en el tema de l'aigua, diu Matilla, ha obert un nou escenari. El que interpretem és que l'alcalde Ballart, dient això, el que ens està dient que ell té la voluntat i l'esperit de trencar amb la dinàmica política, amb la cultura política que el PSC ha estat practicant durant 36 anys en aquesta ciutat i que està disposat a enfrontar-se a determinats pactes antics, relacions de favor antigues amb determinats agents de la ciutat en favor d'un bé comú. A banda del nou escenari polític que es podria dibuixar, els comuns han presentat propostes de caràcter organitzatiu per a introduir en els pressupostos municipals de 2017. Volen que es dediqui un equip de persones específic per a espais públics i projectes urbans un altre per redactar i desenvolupar el Pla Integral de Polígons i un tercer per captar subvencions d'altres administracions vinculades a projectes concrets. També volen que reforcin i dignifiquin les oficines municipals de districte i que els coordinadors es dotin d'un equip. Han dit que la indispensable... L'anunci de Terrassa en Comú ha generat diverses reaccions entre els grups polítics de la ciutat. Des del PCC s'han mostrat sorpresos per la informació i asseguren que el pacte amb Siu és sòlid i de futur, un argument que Convergència comparteix al 100%. I des de l'oposició, Esquerra Republicana a més considera que si aquesta unió es materialitza seria una traïció als votants, mentre que el PP diu que ampliar el govern d'Esquerra seria una mala notícia per a la ciutat. Primerament, mostrar la sorpresa, eh? no és que no, no, no ens els paràvem i després doncs, eh, dir que el, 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 pacte amb Convergència, el pacte de govern amb Convergència, és un pacte sòlid, és un pacte que, bé, malgrat doncs, en algun tema puntual important, com pugui ser el de l'aigua, haguem pogut discrepar en el model de gestió futur, hem de dir que per la resta de temes és un pacte absolutament sòlid i, vaja, que un pacte de futur. La confiança amb l'alcalde és total. I jo d'aquestes reunions que s'havien tingut n'estava al corrent perquè a mi m'ho havia explicat l'alcalde. I evidentment en cap moment hem vist trontollar la possibilitat de que això tirés endavant. Perquè l'alcalde, millor dit, perquè el PSC i el Partit Demòcrata tenen un pacte sòlid, que no té majoria, però que és sòlid. Eh? I amb uns projectes sòlids. Valorem negativament això perquè creiem que Convergència no va respectar el seu compromís amb els electors i creiem que si es materialitzés aquesta proposta per part de Terrassa en Comú, Terrassa en Comú estaria fent exactament el mateix que va fer Convergència en el seu moment, trair el compromís amb els seus electors, tan sols amb una diferència de 18 mesos. Terrassa el que menys necessita són més polítiques esquerres, precisament el que necessitem a Terrassa són polítiques, en aquest cas, de centre dreta, polítiques liberals, i trobem que seria una molt mala notícia per Terrassa que hi hagués un pacte entre el PSC i Terrassa en Comú. Considerem que Terrassa en Comú és un partit que està a l'esquerra de l'esquerra i, per tant, no ho veiem o no ho valoraríem positivament per a la nostra ciutat. En aquesta ronda de reaccions falten les dels portaveus de la CUP i ciutadans. Les dues formacions han expressat la seva opinió en forma de comunicat. Els copaires s’erixeixen com l’única alternativa per la transformació social de Terrassa i la ruptura amb l’establishment. Per la seva part, Ciutadans critica l'oferta de pacte de TEC a PSC i la qualifica d'hipòcrita perquè creu que s'hauria d'haver fet fa un any i no ara. Més temes de la vida política local. El ple ha desestimat les al·legacions de mina contra la liquidació del contracte. Ho ha fet en una sessió extraordinària celebrada aquest matí. Tots els grups han votat a favor de desestimar-les, menys Ciutadans i PP que s'han estingut, argumentant que és un tràmit jurídic i tècnic. El ple de l'Ajuntament ha desestimat el recurs de mina en contra de la liquidació del contracte del servei d'aigua i de la pròrroga forçosa de sis mesos. També s'han aprovat els béns de la companyia d'aigua que han de revertir a l'Ajuntament un cop finalitzi el contracte. Han votat a favor l'equip de govern, PSC i CIU, i tres grups de l'oposició, Terrassa en Comú, Esquerra Més i CUP. Només s'han abstingut Ciutadans i Partit Popular. Argumenten que la desestimació del recurs és un tràmit estrictament legal i jurídic. La qüestió de la pròrroga, malauradament, després de quasi 40 anys d'ajuntaments democràtics governats per el PSC, doncs eh, no ha hagut temps doncs, de per fer la feina necessària doncs, per finalitzar aquest contracte eh, correctament i hem, de, hem hagut d'anar a la pròrroga. Per altra banda, no compartim les al·legacions que fa l'empresa concessionària, però tot plegat i tenint en compte que és una qüestió més aviat eh, jurídica o tècnica que no pas política, el nostre vot serà d'abstenció. Gràcies. No posem en dubte ni l'objectivitat ni la professionalitat dels serveis d'aquesta casa de jurídics, però que entenem que aquest expedient és un expedient suficientment gran que acabarà en un tribunal, en un jutjat contenciós administratiu, amb els arguments de mira per una banda i els arguments d'aquest Ajuntament per a l'altra banda, i seran arguments estrictament jurídics. I aquí se'ns demana a nosaltres, els partits polítics, en aquest cas el Partit Popular demostra la seva abstenció, perquè com que això acabarà en un tribunal, i a dia d'avui no podem tenir una argumentació política respecte a un argument jurídic, ens abstenim. Aquest posicionament ha rebut les crítiques de TEC, Esquerra Més i la CUP, que consideren la desestimació del recurs de Mina un acte polític en favor de la titularitat del servei a l'Ajuntament. Lamentar que hi hagi dos grups, com Ciutadans i el Partit Popular, que no només amb la seva abstenció posin entredit els treballs tècnics, com bé deia el senyor Samper, sinó que a més a més no siguin capaços de votar a favor desestimant unes al·legacions que el que venen a dir és que aquest Ajuntament no és titular i aquest és el seu fonament. Per tant, sembla que vostès estiguin més preocupats en defensar determinats interessos externs que els interessos generals que haurien de defensar com, com part d'aquest Ajuntament. La posició d'alguns grups polítics en aquest ple senta precedent. No hem vist al llarg de tots aquests anys en aquest Ajuntament que un grup eh, polític eh, s'abstingués davant d'un procediment judicial, sobretot davant d'un procediment judicial que enfrontés a totes i tots els terrassencs contra una part privada. No acabem de comprendre com hi ha certs grups municipals que es, es puguin abstenir en relació a aquests dictàmens. Creiem que són dictàmens importants, que vam aprovar en el seu dia a l'Ajuntament. No és la primera vegada que aprovem desestimacions o estimacions de recursos de reposició i el Partit Popular s'ha posicionat a favor sempre dels decretament les al·legacions que han fet els serveis tècnics. El que avui es vota posa a fi a una primera fase, una primera etapa de tot la contenció que es termina i sobretot no votar de forma favorable seria qüestionar la tasca feta pels serveis jurídics, qüestió que no podem posar en entredit. Eh, per tant, eh, avancem, insisteixo, que avui el nostre vot serà favorable a la línia que demanava el senyor Mangol. El proper 9 de desembre acaba el contracte de concessió del servei de 75 anys que es va establir el 1941. El dia 10 començarà el període de pròrroga de 6 mesos que ha de servir a l'Ajuntament per decidir el futur model de gestió. S'espera que Mina recorri aquesta pròrroga al contenciós administratiu. La transparència ha centrat la tercera jornada sobre govern obert. Diversos ponents han reflexionat al llarg del matí al vapor universitari sobre els efectes reals de les mesures aplicades en l'administració i en altres àmbits. La transparència, més enllà dels estàndards que fixa la llei, suposa un canvi de paradigma, tant en la gestió de les administracions com en la relació entre la ciutadania i les institucions. La tercera jornada sobre govern obert, celebrada aquest dijous al Vapor Universitari i organitzada per l'Ajuntament de Terrassa, ha reflexionat sobre la utilitat de la transparència i els seus efectes reals. En aquests aspectes s'ha centrat el primer dels conferenciants, l'assessor de comunicació i consultor polític Antoni Gutiérrez Rubí, que ha reflexionat sobre llums i ombres de la transparència i possibles amenaces en termes de cultura democràtica, així com dels elements comuns entre transparència i vigilància. Per a Gutiérrez, parlar de transparència no és només parlar de visibilitat ni d'aplicar polítiques i desenvolupar processos. Cal tenir en compte el retorn i governar per enfortir al màxim l'interès general i l'interès públic. I en aquesta tasca, la comunicació ha de ser l'element transversal. Quan parlem de transparència, no només estem visibilitzant en part coses que fem des de les administracions, sinó que estem retornant al conjunt de la societat un capital en dades, un capital informatiu, un capital documental, que es converteix en bé públic. I aquest capital per a Gutiérrez ha de ser visible, però també accessible i usable. El consultor ha remarcat que la transparència ha de comportar de forma inherent un procés de canvi i ha de permetre la introducció del talent ciutadà, així com afavorir la col·laboració públic-privada per generar noves oportunitats. Quan parlo de transparència no estic parlant d'un procés de dades, estic parlant d'un procés de cultura democràtica. La idea no és tecnològica, la idea és fonamentalment política. Obrim dades per reforçar el vincle democràtic. Obrim dades, les compartim, les fem transparents, per reforçar una democràcia de millor qualitat i de més proximitat. A banda de l'anàlisi dels efectes de la regulació de la transparència en les administracions, la tercera jornada sobre govern obert també ha donat a conèixer iniciativa fora de l'àmbit institucional. L'alcalde d'Ullastrell, Joan Vallbé, aclareix el rumor sobre la seva dimissió. En un text que ha penjat a Facebook i ha confirmat a Canal Terrassa, Vallbé assegura que no plega ara, però que, com ja va anunciar en el seu moment, aquest serà l'últim mandat. Joan Ballbé és alcalde d'Ullestrell per Esquerra Republicana des de l'any 2011. Ell mateix ha plantejat al seu partit la necessitat d'obrir un debat serè i sense presses sobre la seva successió de cara a les municipals del 2019. Ballbé manté la porta oberta tant a esgotar el mandat com a deixar l'alcaldia un temps abans. L'exconseller Joan Manuel del Pozo ha demanat als municipis un clima d'educació permanent. Ho ha fet durant l'acte commemoratiu del Dia Internacional de Ciutats Educadores, celebrat ahir a la tarda al Teatre Alegria. Terrassa és una de les 480 ciutats de 35 països de tot el món adherida a l'Associació Internacional de Ciutats Educadores. Aquest dimecres s'ha commemorat el seu Dia Internacional al Teatre Alegria. La presidenta de l'Associació de Mestres, Alexandra Galí, Teresa Ciurana, i el membre de la Unió Atlètica Terrassa, Marcel Porull, han llegit el manifest. El document expressa el compromís dels municipis per garantir una educació inclusiva i la generació d'un clima que afavoreixi el desenvolupament personal al llarg de la vida. El moment central de l'acte ha estat la conferència de l'exconseller d'Educació del Govern Maragall, Joan Manuel del Pozo, avui professor de Filosofia i síndic de la Universitat de Girona. Del Pozo sosté que qualsevol persona és educable durant tota la seva vida més enllà de l'etapa escolar i universitària, o sigui, a la feina, amb els amics, anant a comprar o practicant esport. Els municipis poden contribuir a aquesta educabilitat quotidiana i permanent si hi creen un clima que l'afavoreixi. Si en una ciutat s'aconsegueix que el valor de l'educació que en les escoles té el seu dipòsit significatiu principal, que aquest valor Trespassi les parets de les escoles. Una imatge que es pot fer servir és que en la ciutat educadora les parets són poroses. Què vol dir? Que l'aire circula de dins a fora i de fora a dins. És a dir, el valor educatiu que hi ha dins l'escola s'escampa cap a la ciutat i el valor cívic que hi ha fora de l'escola, múltiple valor cívic, entra dintre de l'escola. L'exconseller adverteix que encara avui l'educació està polititzada i que massa sovint s'hi barreja la religió, uns vincles que Del Pozo ha demanat superar. Abans de l'acte de la commemoració del Dia Internacional de la Ciutat Educadora, la xarxa d'entitats Terrassa Educa ha celebrat l'assemblea plenària a la sala Maria Plans. Millores de l'accessibilitat al passeig de Lluís Montconill entre els carrers del dibuixant Avellaneda i el de l'Ancianitat. Les obres duraran tres mesos i costaran 50.000 euros i s'inclouen dins del pla de millora d'aquesta via. Aquesta setmana s'ha posat en marxa una nova actuació per millorar l'accessibilitat del passeig de Lluís Montconill al barri de Poblenou. La intervenció s'inclou dins del pla de millora del passeig on treballa en la zona des de l'any 2013. L'objectiu d'aquests treballs és introduir millores en aquesta via i solucionar les possibles mancances. Durant les obres es construiran passos elevats mantenint a la calçada la mateixa alçada que elaborera les Cruïlles. Les actuacions es centren entre els carrers del dibuixant Avellaneda i de l'Ancienitat. Així s'aconseguirà continuïtat del passeig i millorarà la seguretat dels vianants. Aquesta és la continuació de l'anterior actuació que es va fer a la zona entre els mesos de gener i maig. Va consistir en la substitució del paviment malmès i la supressió d'elements que podien obstaculitzar el recorregut dels vianants. Les obres tenen un termini d'execució previst de tres mesos i un pressupost de gairebé 50.000 euros. Durant aquest període, les obres poden afectar el trànsit dels carrers pròxims a la zona. En tot cas, les possibles restriccions seran comunicades prèviament. Més obres, en aquest cas, les de millora de l'enllumenat de l'antic espai del Mercadal al sector de Montserrat. S'instal·len 17 nous fanals per facilitar un millor ús de l'espai per part dels veïns. L'antic espai del mercadal Martí Lomà, al sector Montserrat, té actualment un ús d'aparcament per al veïnat de la zona. Aquest espai, però, presenta deficiències d'il·luminació. Per això l'Ajuntament està instal·lant en aquest espai 17 nous fanals per millorar l'enllumenat de la zona i per facilitar un millor ús de l'espai per part dels veïns, donant resposta a les seves demandes. Els treballs van començar el passat 14 de novembre i tenen un termini d'execució previst de dos mesos. El projecte de millora de l'enllumenat del solar preveu la instal·lació dels nous fanals a l'espai situat a l'encreuament de l'Avinguda del Vallès i al carrer de Salamanca. D'aquesta manera, tot el solar quedarà convenientment il·luminat, amb especial atenció per les bandes del perímetre més properes al carrer de Salamanca i a l'Avinguda del Vallès, sense oblidar, però, la part central del terreny. L’evolució de l’ús de l’espai i les necessitats dels veïns determinaran la possibilitat d’introduir noves adequacions en aquesta parcel·la. Els treballs han estat encarregats a l’empresa Montatges Lleida i el seu pressupost és de gairebé 78.000 euros. Es calcula que un 25% de les persones infectades pel virus de la sida a Catalunya no ho saben. A Terrassa hi han diagnosticats 250 casos. Una relativa estabilització de les dades ha provocat la relaxació en la societat, però els responsables sanitaris alerten que encara estem molt lluny de fer front a aquesta malaltia. Avui, 1 de desembre, es commemora el Dia Mundial de la Lluita contra la Sida, que aquest any posa l'accent en la prevenció. Terrassa s'hi adhereix amb l'organització de diversos actes. Un d'ells, la prova ràpida de detecció del VIH gratuïta i confidencial. Les persones interessades han pogut adreçar-se al Cap Nord a l'Associació Alba i al campus de l'UPC de Terrassa. I per commemorar aquesta jornada que vol incidir en la prevenció, avui també s'ha fet una performance per fer visible l'impacte de la sida en la nostra societat. L'han organitzat les associacions Actua Vallès i LGTB de Terrassa al Raval de Montserrat. Aquesta acció s'emmarca en la tasca de prevenció davant del VIH i altres infeccions de transmissió sexual, el suport a les persones que conviuen amb el virus i l'acció social enfocada a combatre l'exclusió social i la pobresa. Actualment, la principal via de transmissió de la sida són les relacions sexuals entre homes, seguida de les heterosexuals i del consum de drogues per via intravenosa. La selecció masculina absoluta d'hoquei ha guanyat a la de la República d'Irlanda 2 a 1 en un partit amistós que ha jugat aquest migdia al Pla del Bonaire. Els gols els ha fet Pepe Romeu i Àlex de Frutos. Els propers amistosos del Reds Estic seran dissabte i diumenge, aquest cop contra la selecció de Polònia. Aquesta concentració tècnica serveix a l'equip de Fred Sollez, per preparar la World League semifinal, que tindrà lloc el mes de juliol a Sud-àfrica. Entre les novetats de la llista, la primera des dels Jocs Olímpics de Rio, destaquen Marc García Chicote del Club Egarà i el porter de l'Atlètic, Marc Calzada. L'Ateneu Terrassenc, al passeig del Vapor Gran, ha acollit aquest dimecres a la tarda la darrera entrega als projectes que es van presentar a la vuitena edició del torneig d'Hockey Solidari. La competició que es va celebrar el passat 11 de juny a les instal·lacions del Club Deportiu Terrassa va superar la barrera dels 1.000 participants i es van recaptar 49.000 euros. Els diners s'han entregat a Creu Roja, Gent Solidària, Centre Esplai Guadalhorce, Associació Coordinadora d'Ajuda Unida i l'Esplai La Fàbrica de Cantocell conjuntament amb l'Esplai Farfala. Es tracta d'una iniciativa dels quatre clubs d'hoquei de la ciutat per finançar projectes d'entitats d'àmbit local i que tenen els joves com a principals destinataris. L'escriptor i periodista Josep Maria Espinàs ha impartit aquest dimecres a la tarda una conferència sobre l'ofici d'escriure al Museu Nacional de la Ciència i de la Tècnica de Catalunya. A partir de la relació que el novel·lista manté amb la seva màquina d'escriure, una Hispano Olivetti Studio 46, el públic ha pogut conèixer com treballa aquest autor i fer un repàs de la seva trajectòria. L'acte Josep Maria Espinàs, l'ofici d'escriure, ha estat conduït per la periodista Montse Prat, directora de la Societat Municipal de Comunicació de Terrassa. Es tracta d'una activitat relacionada amb l'exposició temporal del Manactec, Màquines d'Escriure, un relat conceptual i visual sobre l'escriptura mecànica que posa l'accent en l'evolució tecnològica de les màquines d'escriure. L'activitat ha comptat amb la col·laboració de la Biblioteca Central de Terrassa. Ho deixem aquí. Moltes gràcies per la seva companyia, que acabin de passar una bona nit i fins demà.